I amb la carretera va vindre la modernitat, i entre altres coses la modernitat representava tindre una banda de música. És d'Espinet, Feliberto, Fonda... I mon pare va anar i ens va apuntar al meu germà i a mi, i ahí comença tota la història. Va ser una dècada molt bonica per a mi i vaig aprendre moltes coses. Vaig relevar a Pepe Botella, José Botella, que casualment mos van conèixer de xiquetet, de quan anava a tocar per Novelda i per Alguenya. I m'emmirallava amb ell, mirava com tocava ell i jo aprenia de Fonda. Sí. Van ser les primeres que vam entrar a la banda, en el 73, teníem 10 anys en aquell moment i molta il·lusió. Em va escriure el compàs de 4x4, i em va dir, hola, a casa, esta era la música, la primera clase de música. Pero bueno, después yo conté como una anécdota de quan bueno, va ser d'inspirador, va ser per a mi, a aquest moment, no? Que m'escriviera un 4x4 i després acabara marcant el 4x4 tot el dia.